t'estimo amb moltíssima intensitat i sóc incapaç de fer una relació amb tu. Absolutament, és absolutament impossible, tot és el límit. I com que es posen tant el límit en tot, és impossible trobar un punt de nexe, no? Un punt de calma. I és bonic els moments que ell diu... Ja, clar, jo us he explicat moltes coses de la Sílvia, us l'he mostrat en moments molt extrems, però hi van haver moments fantàstics al costat de la Sílvia, no? Estàvem al cine i rèiem i anàvem a sopar alguna cosa i eren moments relaxants i bonics, no? I penses, clar, és que si no, ell és incomprensible que aguantés aquesta situació, no? I bé, bé això és... A mi m'humitejava els ulls, la sensació aquesta de dir, ostres, quin greu que sap una relació tan equivocada, no? Tan extrema en tot i no la podem salvar de cap manera. No? Però sí que és veritat que, no sé si angoixant... Tu vas a veure una pel·lícula del Bergman, i és angoixant, o una pel·lícula de Lars von Trier, i és angoixant. Això és angoixant? No, potser no. No. Yeah. Sí que és veritat, quan has dit això de Woody Allen, he pensat en Annie Hall, sí. Al final de Annie Hall, que diuen, mira, no pot ser, no pot ser, no? I ja està. Però el Woody Allen sempre no s'espera mai de l'aire també de comèdia sí. I tot això, que aquí no n'hi ha, comèdia no n'hi ha gens. No? Però fins a arribar a l'accent de dir-ne angoixant, potser no.